Jo ja vaig apretar ahir. Va fer al final tercer millor temps, saps? De pujar i baixar al cavall. Aquesta puja és dura, Saps, Àngel? La pujada del cavall és per la zona aquella d'allà, sí, no? Sí, però ahir n'hi ha que rascar-li un poc, Bueno, bon dia a tots. Anem a fer un vídeo en valencià. Bon dia. Jo ja estic ficant tono de Abradelo. Sí? És que quan està un poc forçat... No sé, a veure, quan parlem normal, Sí, parlem sí. normal, però ja... Com no estic acostumbrat a fer vídeo en valencià, després ja penses en Canal 9 A la fresca. i vas a l'acento. Bueno, va, intentem parlar el valencià del Xemesí. Que per cert, clar, Maria Auxiliadora vos ficar en la calda ahí en el valencià, no? Dels primers col·legis que se agarran en la línia de València. En el valencià, que ara no sé si segueixen, no? Perquè... Claro. I ara fan també aquesta concentració que fan una vegada a l'any. No me'n recordo com se diu. Després en l'institut també continuaves, tu continuaves en la... Jo en FP. Tu no eres FP, no eres a l'institut de BUP. Jo em vaig anar a electricitat. I així no vas quedar. Electrocutat. Electrocutat, com vols dir? Que te passa algo o què? No, home. Que no m'agradava. Que no feres res. Claro, que no m'agradava. Ja, venia a treballar. Bueno, a treballar, què? Ai, què han de fer? Buscar-se la vida. I bueno, el teu nom així en les redes socials, va, com se diu? El meu nom és Anrexiton. Anrexiton. Anrexiton, no mer Anrexiton. Trail runner. Anrexiton ve d'un gos que tenia jo, un pastor alemà que li diuen Rex. I Andrés i Rex, Anrexiton. Bueno, també te l'emportaves a córrer? Sí, això era l'amo de la multa. L'amo de la multa... Tu, estaba pensando, tú eres como el Kilian Jornet valencià, de la Ribera. Tú eres el Kilian Jornet Sí, de la ¿no? Ribera. Kilian Jornet viu en els Pirineus I jo la multa. i tu vius en la Murta. Ja veus. Paratge I també natural. t'apuges uns entrenos de port, perquè quants quilòmetres, les carreres llargues, quines has fet o quantes n'has fet així? A última més llarga la CSP. Això la de 106. 106, vale. 5.500. Bé, un rato de muntanya. 500, Sí, pa cada alt sí. i pa cavall. I pa cavalls, acumulat, positiu i negatiu. Bé, rodar un poquet per la muntanya. Però quasi tots els dies, tens a costa de casa, no? Sí, home. Ara m'he apuntat a Costa Blanca, a la de 66. I per cert també teniu de 66. D'ací quant? I això en novembre. Novembre, bueno, que tens per entrenar, Sí, home. que te queden uns mesos. Teniu un repte pendent de cruzar, Sí, que vaig veure que la cosa no pugui ser, però ho heu pospost, no? sí, bueno, n'hi ha hagut ahí varios problemes. Perquè Però conta'm primer el reto ixe. el reto era atravesar la Comunitat Valenciana de este a oeste. Desde Seraco Playa hasta Fuente la Higuera. Atravessant pues, totes les muntanyes Com a lo ample, no? O sea, a lo ample. altre dia ja a lo llarg, però bueno, de moment a lo ample. Sí. I l'aperitiu del tren, pues només has començat que tens el senyor Monduber. Com és? Però la pugeu en Monduber ja, per començar? Claro. Ah, bé, bueno. O sea, Després vindrà l'abuelo ixe. sí, el del mazo. Pues sí, així n'ha passat, que vingui l'abuelo en el quilòmetre 40. Jo no... 40 és quan ja... Sí, a veure, Però on esteu? això era un reto entre tres amics. Entonces, ¿qué pasa? Que pues, si uno abandona, al no ser carrera, Faltan los ánimos ahí del públic, tio. no, pues que si tens una molestia en el quilòmetre 40 i te'n queden 60, pues la cosa no pinta bé, saps? Sí, sí. Entonces, pues... Què fareu? Tornareu ofendit? No, teníem un auxiliar, Ah, vale, us acompanyem. teníem un auxiliar i un dia, i una persona que estava controlant per si passava algo. Vingueren a replegar-nos en el Boi, quilòmetre 40 al Boi. Bueno,
I quan penseu reprendre? Pues no ho sé, perquè han hagut problemetes ahí. Mestre, bon dia! Este home ve tots els dies. A veus, això sí que... Bon dia! Com va, bé? Sí, però sí millor. Va, anem a pegar una volteta. Sí. La veterinària. Així ve tot el món. Veterinària. Així vas com per el carrer, no?, del poble. Coneixes a tots, tots els dies tu vius així. Hòstia, pues, tio, és... Com en casa. No se te fa avorrir tots els dies el mateix? No, perquè canvia, Home, tu, claro, després vas a les ultra. No, però jo avui és per així, demà és per allà. Així n'hi ha molt de recorregut per a veure, no? Home, a veure, no és gran, la Murta no és gran, però sí que tot lo seu. Sí que pots fer 25 quilòmetres rodant-la i no repetir-te, saps? A veure, en la pandèmia n'hi ha que ha fet 100 quilòmetres en el saló de casa. O sea, no és igual que casa siga gran o xicotet, és gran, grandíssim, és enorme. I maratons en el passillo de casa, Sí, mare meva. ja veus, recte o a l'esquerra? I el que és trail runner, com tu, com ho passares? Què fer? Què has arribat a fer en casa? La sort que vas tindre és que visc així. Ah, muy bien. Això no se diu. Això era un comodí que tenia jo ahí amagat. I podia eixir tots els dies. Sí, t'asomes a la finestra i dius, bueno, sí, no. Claro. Así, quin bicho de cabell. Què va? Hòstia, que guai, tio. I si els clatassans eixien per les pistes. És què? Els clatassans. Què són els clatassancs? Els clatassans no són les setes, Ostres, en valencià. els rebollons o... Bueno, també, els clatassans. Vale, els clatassancs, no ho sabies, no? Ja t'ha pillat. M'ha fet Maria Auxiliadora, saps? Ja, no, i jo això no sé ni d'on ho he tret. Jo me sonava més a un bicho, perquè, clar, tu veuries bitxos que no havies vist durant el resto de l'any, també, en aquesta època, no? Perquè, vull dir... Bueno, així sempre està... A veure, ja, home, per la fauna així tampoc és molt, Ja. saps? Les raboses, alguna llebra, però... I ara últimament s'ha vist alguna ardilla, saps? Que pareix que estiguen introduint-les o estiga... Les apostes, vols dir? No sé si estan introduint-les o és que ella mateixa va reproduint-se i va agarrant extensió, va expandint-se. Però ja han ficat un parell de panells que estan arreglant tot això i sí que explica la fauna. Sí, perquè així l'ardilla del Mediterrani, esa rocha, estava Antes. antes. Ja- I no sé el per què, no sé el per què, però sí que segur que desengué la població. Cotos de caza, però si no n'hi ha. Sí, Sí. així venen a la La multa, claro. al xavalí, sí que n'hi ha. Anda. Si venen al xavalí ja la perdiu també. Vale, mira, ahí está lo de la flora, és ahí. No. Mira, però el cartell, a lo millor... Allà crec que n'hi ha 2 cartells informatius també, si no li peguem una càmera ahí perquè se veig jo què sé, fent propaganda un poquet de la Murta. Ara, tampoc... Home, no li fa falta, No li fa falta, però No. no és molt coneguda, no? Perquè... Sí, bueno, cada vegada més per les redes socials s'ha notat, Sí, I ho han habilitat molt, també. en Pasqua tenen que fer, o sigui, que capen l'entrada. Com? ¿Van a pagar? ¿De pago? No, per reservar. Tens que reservar l'entrada. Un formulari i a lo millor si ese dia arriba a 1.500 persones, ahí tallen. I el que no tinga formulari no entra. Saps? Claro, hay que protegirlo, sí, de alguna Claro. manera. Para que la gent embruta molt, tio. Sí, n'hi ha 2 o 3 puestos que pareixen bates públics, saps? Això, n'hi ha vàters. Era això el que passa. La gent és que si va. Ara, però pots deixar un poc més net, clar. Home, el paperet te'l pots endur, Exacto. saps? Ho fan en les caques de gos, però en això és... Bueno, és que... Claro, no el mateix, no? La caca de gos pareix No, que... home. Però Que sí que té... Vull dir que les caques de gos sí que se respecta prou, no? Sí, Sí, no, però bueno. home, en els pobles encara està això un poc verd, Que n'hi ha gent que està cagant el gos i mira per allà.
Ara estan analitzant l'ADN i coses d'aixes. Ja. No sé si les han que arribar al riu en això. Això valdrà diners fer-ho, no? Per part de l'Ajuntament, perquè, claro, és per pillar-te de qui és la caca. Però, Te tindrà que ficar una bona sanció. bueno, almenys que si no és de veres, però està el rumor ixe, almenys la gent se ho pensarà. Només per el rumor, per si acas. On vas? On vas? Jo, bé, sí. Jo què sé. A mi, jo soc d'asfalt, eh? Ja, l'altre dia fer Perelló, L'altre dia fer Perelló i... però era una popular. Sí, una 8K. Ah, I esta setmana que ve és Sant Joanet. ah, Dissabte, 6 quilòmetres. molt bé. Intento agarrar-me cada setmana una. Això a full, no? Som a tope, sí. Com l'altre dia que farem així el 1000, Ja, pues la sensació és tot el rato. Y claro, sí que es cansa. Jo ja, Se disfruta del placer después, durante no. mirant el rellonge, no? Depèn d'època. Ara no estic mirant-lo molt. Ja. I estic anant més lent. Que la muntanya, el rellonge se mira, però no tant. I els ritmes no són els mateixos. Aunque si t'agarres una puja a ritme, Per exemple, quan feu un ultra, aneu aixina, més o menys. bueno, O més. depèn. Si és competició, més. N'hi ha estribats que més ràpid Ah, bueno, clar, per acabar i aprofites. i depèn, al principi també, Clar, se corre més a pressa. L'eixida pot fer a 4 i mig. Claro, col·locar-te. ja, per no pillar tapons. En la muntanya cada vegada se corre més ràpid, Àngel. Cada vegada més ràpid. En tot, tio. N'hi ha trails, en l'asfalt igual, tot. En les motos, en les bicis, sempre més. En trail no n'hi ha tanta gent, és que no estic molt posat. Jo sé que en asfalt cada vegada més ràpid i cada vegada més lesionats. Home, la muntanya també lesiona. Però la muntanya jo crec que és un poc més saludable, no? Sí. Aunque pareix que tenga més impacte, jo crec que és menys agressiu. Més perillós, però menys agressiu. Sí. O sigui, el que per un costat no ho tens, a millor estàs per Tot per l'altre. l'altre. A millor estàs bé, però de cop tens una caigudeta. Claro, o un E15, un giro de peu. Això compensa lo saludable que és. Sí. Però no, però l'important és el dia a dia i sentir-se bé. Y les vistes. Y lo que respires así, Sí, sí, sí. que no te pasa el cotxe pel costat, eh? No té color, lo millor és variar-ho. Fer de tot. Sí. Així agarres lo millor de cada món, lo que pugues. I ja està. Muntanyeta fàcil, en el meu cas, eh? El que passa que imagina que t'enganxa, no? Que a vegades volem més difícil, no? Sí, clar. Però Més metros, més divertida, no? més quilòmetres. A mi m'agrada i amunt. Coneixes paratges que si no sé que era per el trail no ho veuries mai. Sí, eh? Sí, va, vols que anem ja? O com ho veig ser? Home, jo porto 4 i mig. Saps? És poquet, és molt, Home, està bé. per calentar, no? Diguem. Pujar-hi. Sí, però anem a pujar tranquils, eh? Sí, sí, sí. Jo les pujas fortes les camine. Bé, Eh? sí, sí. Tot això, la pista esta la camine. Tota està. N'hi ha dia que no, eh? Tu la camines o la sols córrer? Jo està corrent, sempre. Sí? Fa sèries, així fa sèries. Molt. Home, tu estàs acostumbrat a això. Tu com veus? Millor, si vols que caminem, millor. Jo Així podem parlar. És que si no... Després No, Ángel, t'ho dic perquè jo ahir ja vas pujar corregent el cavall. Ah, bé, bé. Claro, jo vas clavar intensitat ahir Mira, i cara amunt. Una xina. Saps? anaves corrents per cada dalt. Claro. I el cavall és més tècnic. El cavall està per allà, no? És una cosa... El cavall està ahí. És això. És un pico, també, ahí ja. No? Sí, és un geodèsico. Un punt geodèsic. Sí, pilons ixos que fiquen ahí també n'hi ha... En la creu no. On hi ha un panel així, en la murta mateixa baix. Així només està el del cavall. Però n'hi ha un altre ahí, en el recorregut mitjà, per així dir, d'altura. N'hi ha un panel també informatiu, ahí unes planetes que n'hi ha a pujar. A on? Mira, Ah, vale, sí, allà. On es comença la senda del cavall. sí, possiblement. N'hi ha com un piló també. Sí, però això és informatiu. Lo que te dic jo és un punt geodèsic. Això
a nivell de topografia, d'ahir agarren mides i punts per treure mapes, per fer coses, coordenades, saps? I això és el més alt d'ací. El cavall Bernat i les creus també hi ha un punt ahí o no? Bueno, ara ho mirarem. Anem per cap Les creus no. Nosaltres anem a la creu. A la creu, que no són les creus. Les creus és en tavernes. És en taverna, sí. 3 cruces. Les 3 cruces. Sí, ahir n'hi ha anat una vegada, jo també. Sí? Està molt xulo. Sí, home. Les vistes que té. Està més alt també, no? Ahí. Està... bueno... així estarà, eh? Com la del Cardenal o com la del cavall? Com la del cavall. Cardenal jo crec que està més baixeta. Bueno, per començar... Què? Bé, eh? I no t'animes a fer ningú trail? Jo n'he fet molts trails, Ah, vale. però els trails és... Bueno, el màxim que he fet és el de Penyagolosa, A la MIM. la MIM, Ah, que te vas veure jo. i sí. I després els altres s'ha fet pues, els 3 pics, per exemple, de 28, de Barratxa o Xiva. Ai, bé, eh? I després, fa poquet, i després alguns 21, pues, els típics de Barxeta, el de Granadella, molt bonico. A Barxeta va fer jo el reconeixement i a la setmana em vas trencar el dit gros del peu. El tenia... i estava bé, eh? Volia anar a provar a veure si la meva categoria. Però te girares de colp, o sea, No. accident, o no? Me vas pegar en un martell de 5 quilos en el dit. Un accident. Y me vas trencar la primera falange per 3 puestos. El 18 de noviembre. Però d'este any passat? Sí, sí, ara, estos Nadals. Tots els Nadals en muletes. Pues t'has recuperat ràpid, perquè això... Que això anava a dir-te que estic ixint també Ja. d'estar un temps parat, saps? I això és l'altre, potser fas tot bé per no lesionar-te i si ja te... Un accident La laboral. vida te pega per... Ai, pues mira, T'esforces en unes coses però se t'escapen altres. no li ho dona a passar a ningú, el mal que fa això, que no li dona a passar a ningú el mal que fa això. Vaig estar 12 hores, tio. Bon dia. 12 hores, Àngel? Que no era persona, A tu el que te feia més mal era que tenies que parar de correr. No sé què dir-te, Jo m'he trenquit la clavícula també, així anar corregent, caigui i m'he trenquit la clavícula, una sèrie. En planet. I en aquest moment, lo primer, la reacció és que te fiques la mà en la... Volia ficar-te-ho al puesto, tu. Però, sí, ostres, com dir, a partir d'ara ja vaig a curar-me, o sigui, a fer el que siga per curar-me, Ja. saps? Sí, lo que passa que ahí n'hi ha un procés, Clar que saps? tu no pensaves això, de que ja vaig a ficar-me xel, ja, bueno, Que si vas pensar, pues si jo no vaig baixar ni a les urgències. Jo em vaig ficar en el sofà, vinc a ficar-me gel i crema... si tens que esperar-te a que t'atenguen, ja... No, que jo pensava que havia sigut un colp. Ja, Sí. tindries dormit. Claro, i això va començar a ficar-se com una botifarra i a les 3 del matí jo no podia ni dormir, ni res, res. Sí, això ha paregut el que... Dolor. La xela... I al final vas dir, això és qüestió d'anar a urgències. I a les 3 del matí vaig anar i a les 5 escaiolat. L'escaiola també... Me diu el metge Andrés, per donar-me el resultat, no me va dir ni que s'estava trencant, me diu, a l'escaiola. I li dic, sí? Me diu, sí. Diu, i a més, t'has pegat en ganes, Aixina que... Sí, trotem un poc, Si tens remet per córrer, Sí, alternem un poc. És que no ho fas corregent i ja canvia la història. Saps? Ja no és una activitat tranquil·la. ja, què vols dir, entre caminar i córrer, o quan no corres perquè estàs parat per la lesió, a què te refereixes? No, que volia tranquil. O sigui, no pujar-me molt de pulsacions, Ara. saps? Un recovery. Sí, avui toca recuperar. Sí, home. El diumenge tingui carrera, Claro, tu també tens que anar cuidant. no m'interessa sèries hasta allà el dijous.
Més que res perquè antes feia 2 dies de sèries a la setmana. Jo és que, I la competició. jo lo de les sèries, tio, és que lo meu és eixir a córrer i fer quilòmetres, El meu també, tot, tio, quan més variat, millor. però és que la sèrie a mi m'avorrix. I això que tinc velocitat, És un treball. però dic, això, pa què? És un treball. Pa ser millor corredor? Sí. No, pa la muntanya, per exemple, te va bé perquè Sí, els canvis de ritme, fa fondo, fa esforç. O sea, però és que el fondo nosaltres també el fem. clar que feu. Si mos tirem 3 hores per la muntanya o 4, saps el que vull dir? Un treball que al final tu l'enfoques a lo que És específic. realment és un treball per disfrutar després Sí, no, està el clar. objectiu, per exemple, una carrera, una marató, o el que siga. Però sí n'ha fet, sèries, però... I me note la milloria quan les faig. Però... Arriba un punt, Àngel. Jo considero d'una manera, fas una hora de faena, que és com si estigueres currant, que tens que esforçar-te i no t'agrada, estàs en un punt que estàs Sí, sí. no passar-te, però estàs en aquest punt de sofriment. Pues jo aquests punts ja els ha passat com a que jo vull Però disfrutar. això el que te dona és que quan vas al fin de setmana a la carrera, ese dia ni t'enteres si vas ràpid. Ja, Depèn de la distància, que si és curta tampoc. Però una mitja sí que la disfrutes més. Per exemple, una marató vas més sobrat corrent. Ja. Després patixes al final segur, però no tant. tots patixen, Claro. Tots a un nivell diferent, però jo crec que ningú se'n va de rositas. Tu faig la meitat vaig més lento, al final vas a patir igual. Sí, Encara que digues, vaig anar més lento per no patir mentira, vas a patir igual. Va arribar el 30 i vas a dir... Damunt vas a estar més desmotivat, perquè vas a dir, quin temps més mal estic fent, no? clar. A més, nosaltres, mira, per exemple, ara, fem una eixida, en les de Corbera, en gent, aixina, bueno, juntem 7 o 8. En si uno pega una estriba cara amunt. Pues qui puga que li siga, Sí. allà està fent una sèrie. Clar. Està fent un canvi de ritme, saps el que vull dir? Sí, sí, sí. Jo, per exemple, ir pujant al cavall. Que si un vol córrer i vol treballar, Claro, treballa. ahí jo, pues, n'hi ha trams que, pues, apretant, pues, sèrie, El cost ho demana també, no? saps? Sí. Ara, per exemple, avui he eixit i de matí, jo, dolors per tots els costats. Les cames estan així. Però bueno, Clar. a base d'aquest palo també se fa, saps? La veritat és que jo no sé si és per l'edat o el que siga. Home, l'edat també fa, A veure, no pot ni dir-ho, perquè ja jo pensa més negatiu, no? Oh, Però me referisc que és com que 51. n'hi ha dies... Jo quasi, En agosto, ahora. quasi 51 jo també. Bueno, quasi, encara me queda. Ay, tú eres el primer de la llista de la clase, ¿no? Sí, l'apellido, sí. I l'últim Jordi. Siempre has començat per tu, ¿eh? Sí. Això no A vegades fent al revés. A vegades sí. Quan m'interessava a mi, pa fotre'm... Jo sempre estava al mig. Tenia marxa. Ah, mira, així no calcular és millor, sí. Sí. Pues sí, el término medio és el millor que n'hi ha. Home, Pues el cas és que ara, conforme més numerets tinguem en el calendari, en el DNI. en el DNI, pues n'hi ha dies que dius, ostres, com pot ser que un dia estàs superbé i l'altre dia, això me passa a mi, l'altre dia estàs rebentat i penses, jo anava l'altre dia a 3,50 o a 3,45 ja. i ara no puc ni baixar de 6 Ja. i a mi el dia següent estàs bé, l'altra vegada. Després un dia estàs mal, però és... Això és la menopausa. Això és... O pito. Ahir encara no hem arribat, Bueno, jo no, bueno, no sé, solament... Jo crec que això... Home, algo n'hi haurà també, perquè a mi a vegades me pugen uns calors, Tenim la pastilla azul, que ixa. estàs assentat, no te pugen a calor i dices que dius, hòstia, sos menopàusic. Buf! No n'hi ha molta gent avui, Ja està pegant llenya el calor, la gent Ja. ja sentirà més per acá a la playa, nadar, jo què sé. Me fa més goig, Durant tot l'any hi ha gent així, de matí, Sí, tot l'any, sí, sí. Però que imagina que... Així a les 6 del matí ja n'hi ha gent que està corrent. A les 6, Sí, venen a posta del Sí, poble, sí. el cotxe, tots els dies. Sí, Ostres, del Tortuga venen molts, de Portugal? Del Tortuga. Ah, del Tortuga.
Mira, és tortuga. De Portugal no, però francesos i anglesos i això sí, M'ha ficat així la camiseta de la carrera de la setmana passada. No l'altra, fa 2 o 3. De Sant Onofre. Sant Onofre. S'han ficat ja en un caminet un poc més xunguet, que estic ja, narrant. Ja se nota la destria, Lo mal és que No ves, a sota meu puig correguent. clar, i baixar també baixes corrent. Baixar, home, més. Així lo mal és la lente de la càmera, que si se rosen les rames estes, però Tot s'entrena, Baixar i pujar s'entrena. sí, a veure, si estàs tots els dies... Bueno, pues, La part més dura és la final. també, n'hi ha part dura. Sí. Això és lo light. Bueno, està xulo el camí, che. Home. I les vistes a la Murtà. I la recompensa està dalt, que quan t'assomes dalt... Jo no me vaig assomar, ja ho miraré després. Sí, home. Veus el mar Mediterrani, l'Albufera, que ara està plena d'àvia, tots els camps. Bueno, l'altre dia, anant al Perelló no me va aparèixer a mi, Què? almenys per aquella zona. Sí, estan plenant ja els camps d'àvia. Ara, este diumenge no. Si ja està eixint l'arròs. Sí, però estava tot obert, crec. Claro. Bueno, perquè ja està eixint, ja ha Però l'àvia està brotat. per baix i des de dalt se veu més És que àvia. ha brotat molt ràpid, Ja, s'absorbeix en seguida. Sí, tio. No, i les temperatures. Fem una sèrie, Àngel? Fem una sèrie? Ara no. Ah! Ah! Mira, així se pot córrer un poquet. Si se pot córrer... Hala, ja comença a ser paisatge. Ai, jo estic pegant així... espera, així dalt? Però així... Ahí fas una curva. No, espera, així, no? Vale, vale. Tu ja veus que me queda a mi encara entrenar un poc estos puestos. M'espero un poquet. Si me centre un poquet. Així ja ve algo més duret i algo més tècnic. Bueno, més encara... A veure que sí, que...
Quan la gent a la muntanya es queda darrere, el que faig és tornar darrere, a replegar Bueno, fas l'entrenament per cavall també. i tornar a pujar. Saps? Home, millor que pegar-li voltes a una pista. Home, Ay, el otro día con me ría en el vídeo dice que ficares en el chico este marroquí, Ah, sí, me gusta. que día que era el más rápido y de repente pasa el abuelo per darrere. Sí. I qué casualitat. Que està dient-li això? I l'abuelo per darrere, tiqui, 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 Me partia el cul. Això és el que mos passa. Bueno, mos passa. A mi encara no m'ha passat. Però diguem que lo que te costa al millor arribar a un puesto Sí. y lo fàcil que és que se te caiguen les medalles i te les xafen. Ah, ja, home. Això és lo més fàcil del món. O sea, que tampoc te tens que flipar. Arribes on arribes, si Ja. arribes alt, tampoc te flipes molt perquè vas a baixar. Ja, claro. Això no és eterno. Te pots pujar i a baixar 20 vegades, però bueno, Sí, tens que però- estar bé en els dos puestos Ja. i que una cosa no te lleve a l'altra. Hombre, tus momentos de gloria te puedes llevar también. Així és un poc més tècnic, Però tècnic és per què s'ha pujar. per la pisar. Més pedra, tens que anar mirant on fiques el peu, Ahà. saps? Això mos tens que explicar a veure, sobretot per baixar. Tècniques per baixar. Home, pues obrir els braços un poc, anar concentrat en el que estàs fent i anar veient on tens que xafar. Tens que controlar lo propet a tu i lo que està un poc més lluny per veure lo que te ve. Claro, antes lo que està més lluny que lo que està proper. Lo que està proper ja ho tens que tindre memoritzat. Home, i a vegades pues, també vas sobre la marxa, saps? Vas escanejant tot. Sí. Sí. I també agarres en les mans, si a mi hi ha alguna planteta, algun arbre i n'hi ha alguna curva o algo, pues sempre ajuda. Bueno, Això ja és més pedra, què significa? Que és més fàcil? Pues que estem ja més alts. Claro, menys 80 arribat. Si tens una trepa, Ui. això és lo més complicat de la creu. Este tram. Bueno, no és que no se'm passa, però Això és lo més complicat. per respeto. Ui, bo, sí. Yo, si miedo te vértigo, si no, no. Com? ¿Qué os ha parecido? No me va a llegar un poquito el palo. Tú mira. Jo veig sabores, saps? Això si pesca algun pardalet. Algun niuet. Bueno, jo estic cagat. Tu estàs ahí dalt tan tranquil. Com? Vaig a baixar el palo per pujar, si no... A veure, va. Que tampoc vull que me caiga la càmera, saps? Ja, home, tu espaiet. Perquè... Tu no n'hi ha pressa. Àngel. No. Vaig a fer-te una foto. Sí. Saluda. Així se sua també, eh? No anem correguers, però se sua. Leche, que dices. Espera, Ai. Ahí va. Bueno, la càmera està...
Vols que te l'agarre? Bueno, ara no deixaré. Si ho veig sí, difícil, sí. És que estava fent un vídeo. Ostres, és que... El que pareix fàcil. Pues a sota ho agarre pim-pam, Xina, pim-pam. Per tornar veurem, perquè per quedar alta és fàcil, però baixar... Ja, vols que t'agarre algo? Per baixar no, mira. Però... L'altre dia Espargueren unos així va tindre que vindre l'helicòptero. Ah, pues. Sí, sí. Però així com te vas a perdre? Ai, pues això me preguntava jo. Pues la gent de la Capi, A veure... que se'n venen un diumenge i se claven i no saben tornar. Mira com passen els núvols per ahí dalt. Que bonico. Ai. Yo vaig a gates, tío. En el palo este no sé com vaig a gates, a tres pates. Porta vaig a el palo, tres pates. porta el palo. Estàs gravant? Sí, sí. Ah, vale. Home, si vols. Home, això t'és tu me destressa que jo. Mira els núvols ahí davant. Àngel, Àngel. A on? Ah, sí, que fan allò els núvols, eh? Ai, pues que passen d'un costat a l'altre i es deixen caure, no veus? Mira, com cauen per avall. Se van acumulant així, així. Mira, no veus com cauen, no? Perquè la paret... Això són brumes matinals. Això ve de la mar. A l'estar calenta, a l'eixir del sol, se crea aquesta nuvolositat. Entonces, què passa? Que quan venen per així, se peguen contra aquestes muntanyes. I per ells el xorre de núvol. I per això això té un microclima. Per això està tan verd, perquè tot això, vulguis o no, s'obvia per les plantes. Té sabores, sí. Saps? És humitat. Així és com si fos una catarata de núvols. Sí, n'hi ha vegades que se veu més catarata, que pareix està òbvia. Ostres. Sí, molt bonico. Vale. I així grava que tens la vaguà esta, l'eixida que veus les vistes a la mar i tot. Això és Això és l'entrada, no? Mira, la primera cumbre, anem a 2 cumbres. Això ja és fàcil, no? Tot. Com? Això ja és facilet tot, no? Bueno, lo que pasa es que lo que yo te dic, a esta parte está núvol y a esta está despejat. ¿Sabes? A veure, on estem ara? Ui, Pues Cullera la tens ahí davant. ah, menos mal, perquè no se veu avui. Claro. Se veurà més tard, se veurà més Ah, tard. clar, tenim un nuvolet xulo, eh? Saps? Això són les brumes matinals. Ostres, això me cague jo, tio. Allà dalt és això? Bernat, no? No, míralo al pilo allá. ¿Veus el pilo Ah, allí? sí, sí. Con tens que pujar per la canal. Ahí dins, entre aquestes 2 parets, n'hi ha una canal. Vale, vale. Eixa canal pega pa amunt. Pues si puges i ja fas cavall. Per ahí se pot pujar al cavall per així. Però per així també serà més difícil, potser, no? No, tens ahí 200 metres de desnivell per la canal, que al final és un poquet de trepa. Però bueno, en xancles no sé si ho faries. No ho sé, Tinc el calçat tancat també, de Vale. mínima vista. Anem? Tancat. Encara queda? Sí. Ah, tu has tocat la creu? Jo no l'he tocat. Pues entonces, no, encara queda, no? Això és un poc més tècnic. No me jodas. Sí. Bueno. Perquè així no n'hi ha sendeta. A veure, n'hi ha sendeta, però n'hi ha pedra també. I Jo és que, clar, bueno, jo poquet a poquet, eh? Han quedat aixina, mare meva. Bueno, apujarem. on estàs? Jo vaig a Espallet. Ah, vale. Jo estic disfrutant del paisatge. No, home, que no sabia on estaves. Jo, un metro he fet. Però bueno, a poc a poc. Sí, ja t'he dit que jo... La muntanya, home, m'ha fet, però... Ves per ahí, Àngel. Jo sempre busque... Per on? Per ahí, davant de tu, per ahí. Per ahí, ahí. Així? Sí. És un altre camí? Pa baixar. Però S'enxunten és el els mateix dos. que antes? Eh? És el mateix que antes? Sí. Ai, Que la gent agarra per allí, agarra per així, l'àvia també quan plou fa surcos, saps? sí, sí. T'ha dit per així perquè n'hi ha menys pedra, saps? Sí, vale. Bé,
Però és que te veig com si anares per una cresta. Pues és que, exacto, és que així no soc. Això no és cresta. T'ho imagina't en una cresta, jo. Ja. A vegades m'han ficat una cresta en alguna carrera i bueno, una vegada estic no tinc més remei, però me cague damunt. Així fas cama, La confiança... Sí, clar que fa cama, veig. Que són molts anys ja, Sí. Àngel, pujant per així, saps? Si coneixes cada escaló on està. Claro. I les pedres. I tinc diverses pedres per ahí que me n'ha fet jo esguinces en elles. Tinc una ahí en el cavall que sempre que passa la mire. Perquè ahí la vaig xafar una vegada I ja saps. i se me gira el peu. Va fer un esguince de segon grau. Va. I sempre que passa la mire. I alguna vegada està la xafa allà i tot, La saludes. Sí, la xafa i dic, ale. A mi lo que me fa falta és vindre més. Què? Que lo que me fa falta és vindre més. Sí, no? Te dona això d'altura? Lo que passa és que sempre l'altura no m'agrada. Sempre m'arrepentís, sempre que vinc a la muntanya, me fiquen una cosa xunga. Allò ja tenim que pujar. Ah, pues això està ahí, la creu, ja. Li queden 25 metres, tio. Lo més difícil ja ho ha fet, Ah, bueno, vale. Tens la última puja, que són 15 metres, ja de la creu. Això ja és l'aproximació a la creu. Ara sí tenim dues opcions. O rodar-la i pujar per allà darrere, o esta que és en recte per així. Però a veure, la més fàcil. Sí? Tu ja m'has vist. Esta és molt bonica perquè mires allà a l'esquerra i vas per ahí Ui, però... i veus el tallat. Vale, pues lo més fàcil per així va. Jo porto 6 quilòmetres i mig. En 460 positius. Ah, collo, 460. Sí. A lo tonto, Decía que no. És que jo després també tinc faena, saps? Si jo per així me costa baixar, imagina't ara quan baixem, n'hi haurà que tocar l'helicòptero. Sí, El número de l'helicòptero. Jo ja sé per què tocar l'helicòptero. Abaixarem per un altre puesto. Àngel, Vale. saps? Sí, sí. Veig asomar la cámara antes que a de ahí. Parece un submarino emergiendo. Mira, ¿le vistes? Así, Ai, esto té el Vall de la Murta cara a tu, ara ficarem el palo ahí, a veure. saps? Les ruïnes així davant, tot el Vall de la Murta, tu el Moisès. Mare meva. Sí. Home, sempre que passe per així és inevitable mirar a la dreta, saps? Jo crec que ficaré el palo i ja ho veuré després en casa, perquè si mire... Mira, así, fíjate así, fíjate así. Jo he de mirar ahí. ¿Sí? Sí, jo tinc por a l'altura. ¿Vos que la agarre yo? A veure, el que passa és que tinc coratge perquè a pesar del por, pues me fique. Home, vens en mi també. També. Va, el guia, Perquè jo soles no he vengut. no? No. M'ha quedat així a dir, ui, però així no vaig, Ja. i he tornat. Ja, He vist molt poquet, ni al principi. ja. Mare meva. Així se veu ma casa, tio. Sí, i ma casa també. Vale, així trenca l'esquerra. Ahí, sí. Espera que vaig a cortar el palo. Sí, ara el tornaràs a treure ahí dalt, no? La creu. Així és un poc de trepa, però res.
Bueno, espera on diu... Ah, sí, claro, per ahí, bueno, no sé. Per ahí també se va, però se va a un altre puesto. I ahí a la dreta ara tenim un mar de núvols. Així és on ve tota la gent. Això és la visita estrella de la Murta, saps? Què passa? Que m'ho pensa molt. Ja, però si no està tan empinat. Tu tira amunt, tira de cames. Però estic pensant que si la càmera no millor no. No penses tant. No penses tant. Tu tira amunt i au. ¿Claro? Que baixar ja... Mira. Rodant. Una escala, mira, una escala. Mira, pam, pam, pam. Escala, Espera, a veure... La parandilla, tot... Una escala. Vale, igual. Saps? Sí. Però... Deixa passar, si vols. Sí, passa. Ja estem. Sí, però bueno, remates. Jo no tinc pressa tampoc. Bon dia. Bon dia. Per ahí. Bueno, així estem en el Kilian Jornet de la Ribera. Sí. Andrés Deixa tu. Anrexiton. Anrexiton. Ai, la xangla se m'ha quedat pega. Sí? No fotes. Ah, pues... Què? A veure... Què? No puja mai. Y es nota. Ay. Siempre hay una primera vez. Mira, si ho grave ja no tinc que tornar, saps? Va. No. Ara és quan uno diu, me deixa l'asfalt i me'n vaig a la muntanya. Ai, però... Vaya que sí. Saps? Sí, perquè ell és asfaltero. Se nota? No. Sí, un poquet. Bueno, Ángel, bienvenido a la cruz y a tu primera cumbre, ¿sabes? Bueno, primera cumbre alguna m'ha fet, Ah, però, sí? però molt controlades en les carreres. Ah, vale. Ostres, que xulo els núvols per ahí, tu. El mar de núvols. Para que estan un poquet alts. Perquè conforme va passant el matí... On vas tu? On vas? Ara ahir al cavall Sí. i allà al pàrquing de volta. Ah, molt bé. Sí, no, 10 quilòmetres. Bé, Una volteta. bé. Nosaltres baixarem per ahí per l'Ombria. Així ahí també que ho veig. Sí. Ens camina i pujar allà El cavall? Em mola massa. Ahí Per la... Era... Sí, això és la canal. Sí, La canal del cavall. Això és lo que te contaba yo antes, Ángel. Ahí se'n va per ahí, per la canal. Ves espai ahí en el trámite un poco más aéreo. Sí, no, sí, ja l'ha fet. Ya, es que ahí un entropesó te'n vas baix, Es que se n'anà un xic de Guadassuar. Sí, sí. Per això t'ho dic, que pareix que no, però Sí, és... corredor de tota la vida, No, ja, però és que això... Que jo sempre passe caminant. I se tramet i veig en bé on xafes. Tu ara per baixar porta per Quiñasque, vamos, barandilles... Sí? Les cales del Corte Inglés? Si no tindré que anar descalç, perquè jo... Les xacles aquestes se me Sí. crec clavades en les pedres. Jo vaig pujar a ir al cavall. Va, ves espai. Vinga. Bueno, Adéu, vale, igualment. gràcies, igualment. Pues que no tengo batería, ahora me acabo de dar cuenta. Fem una foto, Ángel, Tin. No sé. Mira. Pa callar és una molt bonica perquè se... Deixes a veure el núvolet en el sol. Això se diu mar de núvols. Bueno, pues algun dia mos contaràs més caminets d'estos i la ruta d'avui ha estat... Encara no hem acabat,
No, però tinc que tornar, però jo crec que vaig anar... pel mateix puesto, Però vaig anar en la càmera Sí, sí. replegar. Ara la voy a ficar. Replegar. Ficar-la així? És que, bueno, per lo de la lente dic... Sí, ahí no se pega ningún colp, La lente sí que se ratlla. Vale. No, el que vull dir. Tranquil, que l'únic que pot és banyar-se. Bueno, pues des d'ací, en Anrex, En Rexiton. en Rexiton, I si no, Andrés. Trail Runner, Trail Runner. el Kilian Jornet de la Ribera, especialista en la Murta, que viu en la Murta, que no té res que empechar en els Pirineus, la veritat. Pues no. És que així, vamos, Te canses igual. estos núvols no són els mateixos aquí. No. Te canses igual. Sí. Allà és més fàcil el terreny. Bueno, home, hi ha de l'altitud. tot, hi ha de tot. L'altitud. Però, clar, tens tants camins i així també. Així. No vols un trosset? Tin. Jo és que no, de veres. Sí? Si no... Jo tinc la mania de fer 7 hores i desayuno. Ja. Ja. Pots estar... Si vols... és un telescòpic, si vols... No, jo vaig. Això. I ella com xirà? Ella són 360 ja directament. El que tu estàs gravant, està gravant per tots els costats ja. Ah, vale. Perquè és un ull davant i un ull darrere, 180 cada ull. I el palo desapareix en la unió de les dues lentes. I el zoom com el fas? El zoom el faig després en postproducció. Això és 4K vale. en cada banda, que són 8K, Ah, vale. i el que dona digital. És digital, no és... Anem a gravar-li un poc de carrera. Una sèrie. Sí, bueno. Sí, ara pareixerà que sé córrer i tot, muntanya. Ui, lo que m'ha trobat així. I s'apaga la pantalla? S'ha apagat? Ah, sí, s'apaga, claro, de forma para ahorrar batería. Pero Vale, bueno, vale. no sé lo que li quedarà. És una hora de batería en 8K. Ara, ja vas algo millor per així? Vas algo millor per així? Sí, poquiu. Així lo que tenim és poquet menys dependent, però bueno, la ruta està molt bonica. Anem a fer una circular, que és eixint de la Murta, pues passant per les ruïnes, agarrant la pujada de la creu i en seguida arribant a la creu, a mà dreta, a buscar el pas del Pobre. I per ahí la baixada de la Botànica a l'entrada de la Murta. Una ruta bonica. No és molt llarga, però molt bonica. Así al trote, Ángel. Así ya al trote. Ahí ja? Sí. Això tu. Ja estàs per la senda? Sí, ara enseguida, quasi. Ui, el que m'ha tornat a trobar així. Sí, home, me graves quan estic corregant, però si jo no... Per així millor, no? Sí, així no tot el rato ja, no? No. Però bueno, tenim un tramet. Bueno, va.
Encara te queda allà davant, d'ací 1,5 quilòmetres o així, una baixada un poc tècnica hasta el Pas del Pobre. I ja, navegant el Pas del Pobre ja... Vols parar-la? Parar-la és el mateix botó? Sí. Mira lo que m'ha trobat per així. El senyor Ángel. Bueno, ara a 4 pates m'està portant el Andrés Chitón. Me cagui la mar, canvia't el nom. Dis-me Andrés? Jo me'l canvio també. Dis-me Andrés? No, Andrés Chitón. Com estem gravant... Dona igual, dis-me Andrés. Ja sé que... Sí. Andrés Chitón, Andrés Chitón. Andrés Chitón. Andrés no, Anrex. Anrex. Claro. Claro, sí. És AND i Rex. Sí, el gos que tenies. Anrex. Mira això. Mira això. Quina temperatura fa així? Ui. Això és el millor de la Murta, Ángel. Sí, això està bonico, sí. Saps? Sí que està... Per a mi la senda més bonica de tota la Murta. Està bonico. La vas a fer des de dalt ara, I a més, és per gent que no siga tan experta. Sí, home. Perquè, clar, és que el que passa a la muntanya és que molta gent va buscant, com jo, clar, va buscant pues, que no siga tècnic, no? Però, És difícil, sobretot també. el que va, pues, això, en la parella o en els amics, Ja. que potser no són traileros. Bueno. A mi esta senda m'agrada molt. Sí. M'agrada pujar-la i m'agrada baixar-la, Bueno, algo queda de tècnic. Sí, home, algo n'hi ha, perquè és muntanya, Ángel. Sí, Saps? sí. La moqueta roja no te la Podem encontraràs. Però molt llevadero, Sí. Anem a pujar per Ángel. Mira, este l'han ficat així, en plan decoratiu. Así por lo menos n'hi ha on agarrar-se, saps? No com en els altres puestos. N'hi ha barandilla natural. Si jo qualsevol coseta sí que tinc que estar apoyant-me en tot.
Vale. Si me grabes tendré que quedarme. Ai. Així tenim dues opcions, o baixar ja cara a les ruïnes o seguir un poc més tota la senda botànica fins a la porta de l'entrada. Tu manes. Tu manes? Que siga facilet, jo sí. Va, espera, sí. Home, esta baixa és més curta, però això t'agradarà, Àngel. Tu disfruta del Bueno, paisatge. sí. Disfruta del paisatge, eh? A veure, m'agradarà quan ho veig per la tele. No, però... Ara també. Sí, home. Mira les vistes que tens. Bueno, ara este trosset. Mira quines vistes tens així. I no has fet mai esta senda... Mira, mira, quin fardatxo. Oh! L'has vist? Pues no. Després ho veurem. Que són ràpids. T'amaguen en seguida. Tu no has vist que sí hi havia una pedra com... tan tranquil·la? Pots passar davant i te graven poc? Passa, passa. Si és fàcil, bé. Sí, puja i baixa, això. Si no m'obligues a córrer. Mira, arena de la playa, tu. Bé, de la playa, no sé com ha arribat així, però... Ja vas agarrant ritme. Home, per quedar sí. Home, l'efecte càmera també, però no, això... També m'has dit de gravar-me en un puesto que no... Això, tu mira per on vas, eh? Per dins de la vegetació. Sí, això està molt bé. Així n'hi ha pebrella... Així tens... Valientes davant. Veus, així no se va. Bueno, ara ja l'ha perdut. Què? No te puc seguir, Andrés. No, per què? Ja queda poquet, d'esta senda queda poquet ja. Esta pujadeta i ja tocarà avall. Vas? I facilet, no? El primer tram no. Una vegada ja. El segon tram sí. Però mira així que veig xafes. Sí, clar. Eh? A ver. Les cames ja no saben lo que és el pla. Van de ringlaes. Sí? S'acostumbrem a tot i s'olvidem ja també. A lo que t'acostumbres Esta t'olvides primera fàcil part també. és la més tècnica, després ja... Així tens un pas un poc de desnivell, però bueno, tu com si foren escales, saps? Ángel? Espera, que no te senc. Ah, vale, dic, hòstia. És que al moment, claro, pues tu imagina't les carreres de trail, tot el que guanyes, lo pronto que ho perds. Per ahí com si foren escales, pum, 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 escaló. Bueno, ja. A l'escaló. A veure, Tu saps ara què faria jo? A baixar-me ahí a les bases de les ruïnes i tirar-me de cap. Saps? tirar-te de cap a on? Ahí en les bases. Les bases és que hem ficat ahí ara que no se pot nadar, no? Ja, però jo me tiré igual. Jo me tiré de cap per un puesto i per l'altre. Saps? Ui. Va, que ja estem.
Bueno, pero menos ni aún agarrarse. Què? Com m'ho portes? Jo el que tinc és set. Ya no queda casi obvia. Va, te queda este tramet i au. De pedres. L'altre ja 3,50. No sé per què, però esta frase ja me l'havies dit antes. No, home, este tramet i ja està. I així ja se xafa diferent. Bueno, Què, ha sigut així o no? sí. Ai. Així encara queda algun tramet de pedretes i tal, però ja tan tècnic com això, no, saps? Ja. I així n'hi ha trams molt correderos. Però i l'ombriu que té? Ángel? ¿Eh? Mira este troce qué bonito es. Este. Graba, graba. Voy. Està gravant, no? Perquè no ho sé. Sí. Això és una passada. Bueno, ya se puede correr, ya. ¿Eh? A ver, ya te agarré. No, ahora. Perquè es nota la temperatura per així. Sí. Pues així te'n vens un dia de calor, que vulguis ir a córrer i fa molta calor, dius, che, pues me'n vaig a la botànica. ¿Tú a qué hora ves tú, normalmente? Pues depèn. Jo no tinc horari. Sí, però més matí, no? Ara en estiu. Home, ara en estiu, quan més matí millor. I si no, última hora de l'esprà, a partir de les 6:30, 6, depèn del dia. Home, si vas a fer-ho llarg, pues ixes un poquet antes, 5, 5:30, saps? Sí.
Em pega la volta? Sí, ja. Jo la gran és, la volta meua gran, el bon entrene meu, és des de casa, me'n puig el tallat, me tire per darrere el tallat, baixe Fontanelles, puig el cavall, puig el creu, pas del pobre i tornar a casa. Això que són 20, no? No, són 16 i algo en 700 i pico, 800 positius. Després així tinc que rodar el patró. Però ja t'ho has superat. Sí, en menys de 2 hores 10, així no ho faig. Bueno, Va, Ángel, que encantado. gràcies per la visita i per la companyia i tot. Sí, igualment.